Les màquines llevaneus no donen a l'abast. La neu ha continuat caient durant la nit en bona part del Pirineu lleidatà i a hores d'ara provoca talls en diverses carreteres. Al port de la Bonaigua s'han acumulat gruixos de fins a un metre de neu en la cota més alta i sense cadenes no s'hi pot passar. De fet, es recomana que els conductors escollin una altra via si no és estrictament necessari. Per sobre dels 2.000 metres, les temperatures superen els 8 graus sota zero i el gel a la carretera encara dificulta més la circulació. Al port del Cantó, les màquines llevaneus han aconseguit deixar-lo transitable després de més de 4 hores de feina. Tot i això, és probable que s'hi produeixin allaus. Les comarques del Ripollès, el Berguedà, l'Alt Penedès i la Vall d'Aran estan rebent directament les conseqüències d'aquest nou temporal. El vent i la pluja, però, s'estenen a d'altres territoris i a Girona, on molts municipis encara tenen ben present el que va succeir el mes de març, han començat a saltar les alarmes. Santa Cristina d'Aro, Sant Feliu de Guíxols, Pals i la Jonquera han passat la nit sense electricitat.